Hola, nins i nines, com esteu? Espero que treballant molt des de casa, perquè ara hem de treballar des de casa aquests dies. Doncs mireu, la setmana passada vam seguir amb el projecte Descoberta. És el projecte que ara mateix estem estudiant el canvi climàtic, sí, que ens afecta a tots. Doncs vam proposar-vos de llegir la història de Caldesaure, que és la història del monstre de l'escalfament global, un dels problemes del canvi climàtic, i a continuació us vam demanar que féssiu un llistat d'aquelles coses que des de casa esteu fent bé per combatre l'escalfament global i el canvi climàtic i aquelles coses que no estem fent tan bé i que podem millorar, sí? Doncs aquesta setmana us proposem de fer una activitat per millorar aquestes coses que no estem fent tan bé des de casa, sí? Per combatre el canvi climàtic. Abans, però, anem a repassar la història d'aquest monstre que es diu Caldesaure, que és el monstre de l'escalfament global. Diu: temps enrere, jo era tot un heroi pel meu superpoder de retenir la calor del sol. Sense mi, la terra estaria gelada. Ara m'he tornat perillós perquè m'heu sobrealimentat. He acumulat massa calor i tota la terra se sobreescalfa. El clima està canviant i això provoca fenòmens extrems, com el desglaç de les glaceres i l'augment del nivell del mar, que amenaça illes i ciutats. D'on aconsegueixo la meva força? No li digueu a ningú que m'empasso el fum dels automòbils, dels avions i de les cases que funcionen amb combustibles fòssils. El gas metà dels rots i dels pets, de milions de vaques i ovelles, també m'alimenta. Els éssers humans estan mirant de posar-se d'acord sobre com reduir els meus gasos favorits. Alguns volen debilitar-me amb fonts d'energia renovables, com el sol, i abandonar la gasolina i el carbó. També volen que em prengueu el meu berenar favorit, el meu espertinar favorit, és a dir, els pets de matar, consumint menys carn a la vostra dieta. Per sort, els humans són més lents que una tortuga i aviat em convertiré en el més gran dels monstres. Espereu-vos i ja veureu. Us fregiré a tots. Molt bé, nins. Doncs ara que hem repassat la història del Caldesaure, d'aquest monstre de l'escalfament global, us proposem una nova activitat. Hola! Doncs ara que l'Albert ens ha explicat qui és aquest monstre i ja el coneixem tots i totes molt i molt bé, ens hem de posar les piles i intentar canviar entre tots aquestes petites accions que fem que fan que aquest monstre estigui més potent, que l'alimentem encara més i que, per tant, sigui més perillós. Ara, per estar a casa, no penseu que ens hem de quedar amb els braços creuats i sense fer res, perquè des de casa podem fer moltes coses. Doncs el que us demanem aquesta setmana és que penseu en aquella cosa que a casa vostra és més difícil de canviar. Una acció que vosaltres la feu sovint, vosaltres o les vostres famílies, i que el que està fent aquesta acció és donar-li encara més poder al Caldesaure i, per tant, l'estem convertint en un monstre cada vegada més perillós. Ja ho teniu? Mireu, us poso un exemple. A casa meva, a vegades deixem el llum de l'habitació o de qualsevol sala de casa encès, quan a dins no hi ha ningú, per tant, no té cap mena de sentit. I és molt important, precisament per al monstre Caldesaure, d'apagar el llum per així utilitzar menys energia. Doncs, per poder-me en recordar sempre d'apagar el llum quan surto de l'habitació, doncs haurem de crear una espècie de senyalització, com aquestes senyalitzacions que trobem a la carretera per les botures. Doncs una cosa semblant. Veieu, jo, per exemple, he dibuixat una bombeta que simbolitza el llum encès i li he posat una creu just al davant que simbolitza
que l'hem de deixar apagada. Aquesta senyal la deixaré al costat de l'interruptor i així cada vegada que surti de l'habitació veuré aquesta senyal i me'n recordaré que he d'apagar el llum. Doncs això, ninets, és el que us demanem que feu, que vosaltres penseu la vostra acció que creieu que podeu canviar a casa vostra i que la convertiu en una senyalització per poder penjar a casa vostra. I potser així, a poc, podem anar canviant aquestes accions que li donen tant de poder al monstre Caldasaure. Podeu escollir i fer un símbol amb una forma quadrada, o en forma triangular, com he fet jo, o en forma rectangular, o en forma de cercle, com vosaltres vulgueu. I heu de pensar que a dins han de ser dibuixos que siguin clars, que siguin senzills, que no hi hagi gaire detalls, perquè heu de pensar que si hi ha coses molt petites i ens hem de posar a investigar què vol dir, doncs no li farem cas. Ha de ser una senyal clara, entenedora i molt fàcil de comprendre. Esteu preparats? Esperem veure les vostres senyalitzacions i ja ens explicareu si funciona i a casa vostra els hi heu començat a fer cas.